diu el seu nom complet i la data de naixement? Em dic Maria Teresa Caselles Vilà. Vaig néixer a Torelló, al carrer Sant Bartomeu número 20, el dia 30 de juliol de 1923. A les 6 de la tarda, i diu que aquell any era diumenge, i en comptes de passar els gegants el 31, que és costum, van passar el 30. I per això sóc tan salamera, perquè vaig néixer com passaven els gegants. Com en deien a casa seva? Can Faci. Sí, i al costat de casa en deien a Cal Cadiraire, ja t'ho vaig dir. Expliqui'm això de les cadires. Que les cadires, que resulta que a l'església de Sant Feliu no hi havia bancs. I allà on hi ha, que ara em sembla que hi ha la pica bautismal o no sé què allà, hi havia totes files de cadires i no hi havia res. I quan entraves, doncs deies, una cadira, grossa o petita? Grossa, 10 cèntims. Petita, 5 cèntims. I havies d'anar pagant amb el cadiraire. I el cadiraire era l'avi d'aquestes les Güells, Güell Camps, que es diuen Güell Camps, aquesta, l'Angelina, i la Rosa, que es va morir a Vic, pobreta, que era de la meva edat, que ja fa 3 anys que és morta, i la Lluïsa, que també és viuda, que també viu aquí a Torelló. I eren molt amigues, ja et dic. I per això, quan va passar la edat, els vam anar a demanar socors, perquè avui de seguit van venir que ens havia passat i... Perquè, mira, vam anar l'any 37, allà al carrer de les Pollancredes, i vam viure ben poc, l'any 40 ja ens va treure la edat. Perquè havíem de marxar. No estàvem prou bé del carrer Sant Bartomeu, que feia quasi un cicle que hi vivien. Doncs no, vam haver de marxar. I quan era petit, allà amb els veïns del carrer Sant Bartomeu, quin... Allà tot era un d'allò, tot era una família, tot. I anàvem a passar el rosari a casa de l'un, a casa de l'altre, a casa de l'altre. Sí, no. I quan hi havia malalts, ja dic, tothom s'ajudava. I tothom d'allò. No, no, era com una família. Aquell carrer era com una família, igual que una família. Molt bona gent, molt. Expliqui'm una miqueta com era casa seva, quin ambient hi havia, quanta gent hi vivia. Ah, molt bé. Com jo vaig néixer encara el tia Ramon era solter, devia tenir poder 17 anys el tia Ramon, i molt bé, i la iaia Dolores... Llavors, quan jo vaig tenir 2 anys, es va morir l'avi Bonifaci, l'any 25, quan jo tenia 2 anys. I, és clar, llavors va néixer el meu germanet, en Josep, i tenia molt d'allò, molt tràfic de casa. I a davant de casa hi havia uns que es deien Pedrós, que els deien el tauler, que tenia una tauleria. Allà on hi ha Can Camprodon, ara, allà, l'Antoni Camprodon, aquell carrer no hi era, hi havia una tauleria. I, doncs, aquella, la taulera, la Margarita, que era molt bona dona, va dir, la Maria Teresa me'n cuido jo. I van tenir molts anys. Vaig anar a estar allà, mira. Com si fos de casa meva, anava a veure els meus pares, però me'n tornava cap allà. I quan van anar, que van comprar una casa dalt a l'estació, doncs, m'anava llavors cada diumenge a dinar amb ells. I com que feia aquelles calors a l'estiu, que encara ara ho torno a fer, doncs em van comprar una sombrilla i tot. Portava una sombrilla com una xinesa. I els seus pares com es deien i a què es dedicaven? El meu pare es deia Jaume Caselles Serra i també era nascut aquí a Torelló i ha nascut de totes les generacions d'allò. I eren 3 germans, el meu pare Jaume, el meu tia Pere i el meu tia Ramon. I ja t'ho vaig dir, el que eren, eh? El meu pare, de l'Esquerra Republicana, el meu tia Peret, comunista, el meu tia Ramon, de les dretes. I mira, així, no, no, se venia molt, perquè la meva mare, com que era franquista, deia, aquí a casa tothom ha de callar. I callaven. Recorda si llegia algun diari, el seu pare? Sí, La Veu del Ter. Era subscriptor d'un diari que en deia La Veu del Ter. Però d'això ja fa molts anys. I llavors també era subscriptor del Correo Catalán, que crec que devia ser en castellà, no ho sé. Però a casa sempre ho havien portat cada dia, el Correo Catalán. Però devia ser en castellà, no me'n recordo. Català no crec que ho fos. El meu pare era fuster de Can Pujol, Can Torreta, que en deien. Era el fuster allà, una torneria molt gran. Feien caixes per a la indústria textil i fabril, i el meu pare era el fuster, el que dirigia, diguéssim, més o menys com havien de ser les caixes i això. I formava part d'alguna entitat? El meu pare sí, del Círcul Recreatiu, que era aquí, i tant. Sí, sí, va ser dels primers que van fundar l'UFO Serviano.
ell i en Cirera, en Ramon Cirera, van ser dels dos primers que van dir s'ha de fundar un d'allò perquè els agradava molt de cantar. I tots dos eren baixos. I el meu tia Ramon també va dir, vindré a cantar. Es portava molts anys amb el meu pare. Però va dir, també vindré a cantar. I ell era tenor, el tia Ramon era tenor. I cantava molt bé, molt. Aquí, llavors, hi feien ballets a la canalla, eh? I cantàvem, feien ballets, danses, que deien, i coses d'aquestes. I llavors també feien cine, eh? I de tant en tant feien alguna obra de teatre. Els Pastorets cada any feien, els Pastorets sí, que el tia Ramon era el dimoni. I vostè hi participava, en aquestes activitats? Jo sí, jo feia de pastoreta, de cantar de pastoreta, anem a Belém, a veure el Masies i això. Això era el meu. I a part, formava part dels grups de danses o de cant? Sí, sí, també, també. Sí, també dels ballets que fèiem, allò, allò dels ballets també. Sí, sí, no hi tenia gaire traça jo, perquè no he sabut mai gaire de ballar. Però ho fèiem, sí. Quin ambient hi havia aquí al circuit? Bé, era molt familiar, com famílies eren. Com que tothom es coneixia tant en aquest poble, érem tan pocs habitants, doncs érem com famílies, tothom era com una família. Ja et dic, la meva mare, el cel sigui, era molt voluntariosa i era d'aquelles persones que anava tot arreu. I a casa no hi havia ni clau a la porta, doncs la gent feia allò, saps, un passamà feia crac, i entrava, sí, oh, veniu que s'ha posat malalt fulano, sotano, o s'ha mort. I ningú els anava a vestir, doncs la meva mare ja els anava a vestir, els anava a arreglar, el d'allò, i no marxava pas fins que havia d'allò. No, no, era molt voluntariós, molt bona dona la meva mare. No era pas mal el meu pare, però el meu pare era més reservat, més... No, d'una altra manera. I aquí al circul s'hi barrejaven persones de diferents tendències, no? Hi havia gent de dreta sí, i d'esquerra. Sí, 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 allà hi havia tothom el que volgués. Si solament no fessin brulla, allà hi cabia tothom. Sí, sí, perquè tant hi anava el papa que era l'Esquerra Republicana com el Tier Ramon, que era de les dretes, hi anaven igual. I el seu pare on anava a vendre cafè? Aquí, al Circo Recreatiu, sí. I a part de l'Esquerra, ell estava sindicat? Sí, sí, la CNT. Sí, sí, es veu que era molt bon sindicat, deia, no sé. I en recorda alguna cosa, vostè, del sindicat? No, no em recordo de res. De l'Aurora? No, del sindicat de l'Aurora tampoc no me'n recordo pas, no. No recordes? Jo com que no hi crec amb els sindicats. No recorda si el seu pare anava a pagar allà la quota? Sí, sí, anava a pagar i tant. Anava a pagar la quota, sí, sí, cada mes pagaven un tant per ser sindicats. I si era d'esquerra, anava a Cal Argelagués també? Sí, també, Cal Argelagués feien ball. I també allà es veu que feien ball cada diumenge i era molt animat i d'allò. Però no era tant com aquí, que aquí hi havia tanta gent de tots els... D'allà es veu que era una cosa més diferent. I se'n recorda la primera vegada que va escoltar la ràdio, vostè? Sí, me'n recordo que va venir el tia Ramon, que quan es va casar se'n va anar a viure dalt a Can Forn, i me'n recordo que va venir i va dir, diu, hem comprat una ràdio. Diu, veniu a escoltar-la. I vam anar a escoltar la ràdio del tia Ramon. I sí, sí, i bé, d'allò, sí, me'n recordo. També va ser dels primers de comprar la tele, ell, també. I a casa seva em van comprar de ràdio més tard? Sí, però va costar molt, perquè al meu pare no li agradava gaire això de la ràdio. Ara veus la tele, sí, la tele li agradava més, però la ràdio no. I expliqui'm una miqueta on va anar a estudiar. Jo primer vaig anar a les Carmelites, que eren aquí, que s'ho van portar a l'Aigat, eren al costat del pont de Can Pujades, allà hi havia, allà on hi ha aquest edifici de 3 o 4 plantes, allà hi havia hagut el col·legi de les Carmelites, que hi havia una església i les Carmelites, tot era allà. Però resulta que la meva germana Dolors li feien por a les germanes, i només plorava, plorava, i la meva mare diu, us portarem els nacionals, i em van portar els nacionals. A ella li van portar la senyoreta Trini, i jo ja em van posar amb Doña Carmen. I vaig anar molts anys també amb Doña Carmen, i m'agradava molt. Fins a quina edat va anar a estudi? Jo fins que vaig tenir 15 anys, fins que vaig anar a treballar
Can Plàcid, vaig anar a col·legi. Va ser acabat de la guerra. Sí, va ser acabat de la guerra, i tant, i tant. Uh-huh. Expliqui'm una mica com eren les germanes carmelites i què hi feien allà. Bé, les germanes carmelites eren... Hi fèiem la primera comunió als 7 anys, i vestides igual com anàvem normals, no anàvem pas ni de verges ni d'allò. I llavors, quan vam fer la comunió, si érem 6 o 7 nenes que fèiem la comunió, ens donaven l'esmorzar i convidaven el mossèn, i llavors esmorzàvem tots a dalt, amb un menjador que tenien les germanes, esmorzàvem allà. I ho celebràvem d'aquesta manera. Als 7 anys fèiem la primera comunió, deia. I llavors, als 10 o 12, fèiem la solemne. Si aquella ja era més diferent, ja es vestien de verge, ja anàvem d'una altra, molt diferent. I en quant a les assignatures i el tracte amb les monges, com era? Ah, bé, jo sí. Sí, em havia agradat molt anar a les germanes, molt, eh? Molt, molt. Jo anava amb una germana que es deia Esprit Sant, l'hermana Esprit Sant, que no la podia veure ningú. En canvi, jo m'hi venia, ai, sí. Deien, quin caràcter té l'hermana Esprit Sant. L'hermana Ramona sí que és bona, però l'hermana Esprit Sant, quin caràcter té? Doncs no, eh? Jo m'hi havia, no sé, poder, no sé què devia tenir d'Esprit Sant, però, l'hermana Esprit Sant, però jo m'hi venia. I vostè anava a la classe de baix quan era petita, no? Sí, a la classe de l'hermana Ramona vaig anar. I després? I llavors vaig pujar a la classe de l'Esprit Sant. I llavors la meva germana la van portar a la classe de l'hermana Ramona i no hi havia manera, com veia l'hermana... Com? Mira, ves quina cosa. Puc dir-ho? El que vulguis. La meva cosina Mercè, Déu l'hagi perdonada, la Maria Mercè la van portar a les germanes. I doncs no hi havia manera. No? Com veia una hermana també feia uns plors i uns crits. Diu, aquesta sortirà amb la meva germana Dolors també. I això que tenia la tieta hermana, Sor Concepció, i quan veia, deia Sor Concepció, uns crits i un d'allò. Ara digue'm, no sé què, mira. La classe de l'Esprit Sant era la segona o la tercera? La segona. M'explica una miqueta les diferències que hi havia entre la segona i la tercera? Home, hi havia bastant de diferència, perquè els pàrvols, llavors l'altra era la de l'Esprit Sant, i llavors hi havia la classe de l'hermana Àngels, que aquella ja era l'última de tot. Hi havia 3 classes. I quan la van canviar de col·legi i la van portar als nacionals, hi havia molta diferència? Jo sí, vaig trobar molta diferència, sí. Sí. En què? Mira'm tot. No sé, potser perquè a mi la religió sempre m'ha... No sé, m'ha llamat, perquè la tia Dolors, ai, la iaia Dolors, era molt de missa, molt d'anar a l'església, molt d'anar... Doncs has de pensar que em deia, Maria Teresa, vols venir a missa? Pam, l'acte. M'havia agradat sempre, sempre molt anar a missa, participar amb les professors. Anar... Mira, m'ha agradat sempre molt aquestes coses. En canvi, ja la meva germana Dolors no hi ha anat mai a missa, veus? Hi havia manera de fer-li anar. I en quant a assignatures eren molt diferents? A les assignatures no, bé, jo anava fent, sí, era d'aquell. No treia molt d'allò, però aprovava tot, sí. En comparació d'un lloc i de l'altre, eren molt diferents, de les germanes amb els nacionals? No, molt diferent no. Només que les germanes feien molta religió i els nacionals no en feien. Però la de més, matemàtiques i geografia i física i tot això, si fan o fa, era el mateix, igual. I ho feien en català o en castellà? Jo... Eren en castellà abans, tot era en castellà. Ara l'any 31, quan va entrar a la República, llavors tot en català, tot en català. Vinda, va ensenyar tot en català. Per això jo tenia 8 anys llavors, i per això sé tant el català. El sé escriure, bé, eh? Jo feia sense cap falta, eh? Ara ja ni començo a fer alguna, però abans el català sense cap falta, eh? En canvi el castellà no l'he sapigut mai, no. I m'explica una miqueta on eren els nacionals i quins professors hi havia i què hi feien? Sí, mira, els nacionals fèiem, si fan fa que les germanes, ja et dic, sense la religió. I on però era? La de més, tot era igual, perquè també sortíem al pati a jugar una mica, mig d'allò, fèiem el mateix, tot. I a què jugaven? A jugar a bitlles, a mansana, que en dèiem. Coses d'aquestes, a bales, coses d'aquestes, mira, que jugaven abans, la canalla. I saltar corda, també, saltàvem corda.
una corda fèiem els salts. I recorda quines cançons cantaven? Cançons? No me'n recordo pas. No me'n recordo les cançons que cantàvem abans, no me'n recordo gaire. Ara l'única cosa que sé que, com va venir llavors la guerra, quan entràvem a col·legi cantàvem la Internacional, això sí, i encara la sé. I llavors, quan van entrar els nacionals, cantàvem el Carl Sol, que encara el sé també. I com sortíem també, eh? Entrar i sortir. Sí, sí. I abans el cantàvem molt, el Carl Sol, perquè cada diumenge a les 12 del migdia, doncs, tocaven el Carl Sol a la plaça, i nosaltres vivíem a la plaça, dalt de Can Pujol. I un dia la meva mare, perquè abans a les botigues venien el diumenge, va sortir de Calabeu de Colomer, anant-se'n cap a casa, i no, van secar el sol, i d'allò. I l'esparter va dir, si jo, heu d'alçar el braç. I la meva mare es havia fet mal justament al braç dret, diu, el ser a l'esquerra. Diu, no, l'esquerra no, diu, perquè diu, això és de les dretes. I l'escola, un cop van entrar els nacionals, vostè encara va anar una temporada d'escola, no? Sí, i era sí. Molt diferent que... Home, esclar, era més diferent, més sabés i més... Tot anava més amb ordre i anava, no ho sé, més... una cosa molt diferent, noi. I a casa seva, que tenia la mare de dretes i el pare d'esquerres? No, de dretes no. Franquista. Que segons ella no era igual, eh? Dretes era una cosa, franquista era una altra. Era molt franquista, ja t'ho dic, que vaig poder anar a Madrid una vegada i li vaig anar portant en Franco un ram de clavells, una dona pobra que venia uns cistells allà de clavells i tothom li comprava, no era jo sola, no, i tothom anava a portar clavells amb en Franco, eh? Vull dir que no era pas la meva mare sola que era franquista, no, es va vivir molta gent. I a casa seva, i el tema de religió, com ho portava? Eren religiosos els seus pares? La meva mare no havia anat mai a missa. No sé què tenia contra els capellans, perquè no ho va explicar mai, no s'explicaven les coses. Però no podia veure els capellans, ves quina cosa, no podia veure els capellans. Dic, semblava aquella de Nostra Senyora de París, aquell capellà tan mala bèstia, no sé si l'heu vist mai. L'he vist mai, aquesta d'allò. Jo vaig anar a veure Barcelona pel meu sant, potser fa 2 anys. Ai, ves, he dit, quin capellà, oh, que dolent. Doncs havia d'ensopegar un capellà així, eh? I el seu pare? I el meu pare no hi anava, perquè com que també era de l'Esquerra Republicana, ja no hi anava. Ja et dic. Ara la iaia Dolores, si en feien 3, hi anàvem 3, eh? I una servidora també, eh? Tot el que fos. Se'n recorda de quan es va proclamar la Segona República? Sí, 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 no, tant. M'ho explica una miqueta? Sí, que me'n recordo que van dir, s'ha proclamat, el 14 d'abril s'ha proclamat la Segona República. Vaig anar a casa del tiet Peret, que estava al costat de l'Ajuntament, i la tia Antònia, la seva dona, va dir a la meva cosina Antònia, a mi, diu, ara tiraran el rei per la finestra. Jo dic, oh, no he vist mai això. Com si fos una cosa de circ, un número de circ. Vaig pensar, un home farà uns equilibris i saltarà i d'allò. Anar tirant quadros i tot plegat la tinta. Diu, ja està. Dic, ja està. Dic, i on és l'home que han de tirar per la finestra? Diu, oh. Diu, és aquest de baix. I era un quadre del rei gros que tenien posat a l'Ajuntament. I va ser el rei que va tirar per la finestra. Quan va venir el president Macià no recorda res. Ah, com va venir? Sí, me'n recordo que jo tenia les anginyes i va venir el doctor Rour i va dir, ep, va dir, no, també era de l'Esquerra Republicana, i va dir al papa, ep, que hem d'anar a rebre el president Macià que ara arribarà a l'Ajuntament. La mama enrabiada, diu, deixareu aquí la Maria Teresa amb aquesta, estava jo enfebrada i les anginyes, i anireu a rebre el president Macià. Sí, sí, vam d'anar a rebre el president Macià. Cap a rebre el president Macià. I no, la veritat, una vegada que també el vaig veure jo a Barcelona, em va agradar molt, molt aquell home, eh? Molt ben enronat, molt amable, molt... Ai, sí, a mi em va agradar molt aquell home. Sí, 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 molt. No ho sé, mira. I no perquè no era pas jo de l'Esquerra Republicana, però l'avi Macià que li deien, no sé, tenia un sentiment i una cosa, m'agradava aquell home.
Ai, sí. I llavors també m'agradava molt anar a sentir els mitins. M'agradava molt els mitins que feien, el Sirviano feia mitins. Aquests de la FAI feien mitins i m'agradava anar-los a sentir. Sí, mira. I en tenia alguna cosa del que deien? Res. Pots comptar, prometien molt i no van fer res. No. I que hi anava amb el seu pare? Sí, i sol, eh? És que abans la canalla anàvem sols molt. És que a Torelló abans, si tenia 7 o 8 anys, ja podia anar sola a tot arreu, perquè no hi havia ni cotxes, no hi havia res. Doncs podies anar tot arreu sol. No, no en farien por, com ara. El 16 d'octubre del 34, recordo alguna cosa? El 34? Quan van venir els del Tercio... Ah, sí. Sí, van dir, vindran els del Tercio i van anar a treure els rails de la via perquè no pogués arribar allà on hi ha els tres ponts, que en deien. Doncs allà van treure els rails. I sí, sí, llavors també ja t'ho vaig explicar. Que van dir al poble, van venir els del Tercio i van dir, oh, feia por, eh? Van tirar uns tiros junt d'allò i va dir, el poble ha desfet la via, doncs el poble la farà. I van agafar tot arreu els homes que van trobar i també van agafar el tiet Peret, la germana del meu pare, i el tiet Peret, a veure que la cosa es complicava, com van ser allà a les 7 de la tarda, va dir, mi comandante, tengo que ir a ordir las vacas. Diu, i si no les ordre a l'hora que le toca, va a sufrir mucho. I aquell home que devia ser un benaventurat va dir, vaya usted, que no sufra les vaques. Es veu que els humans ja podien sofrir, eh? Perquè diu que suaven i d'allò tots allà a posar raïls. No li feia cap pena amb un làtigo que diu que portava i en canvi per les vaques el va deixar marxar. Sort que no va anar al darrere perquè no tenia ni vaques ni res. Expliquin com era un diumenge als anys 30. Què feia vostè un diumenge? Anava molt al cine. A mi em havia agradat molt el cine. El cine o les sardanes, si algun diumenge també feien sardanes, o el cine. El cine em havia agradat molt. Jo, mira, sort que vaig néixer que ja estava inventat el cine, perquè vull dir que va ser un invent, això del cine, per mi, colossal, eh? M'ha agradat molt. I on hi anava? Amb la meva mare i el meu pare anàvem. On? El Sirviano. És que el Sirviano, jo vaig néixer el 23, però el 25 ja el van fer el Sirviano. Doncs jo ja em recordo sempre d'haver vist el Sirviano. I a l'escola dominical hi havia anat alguna vegada? Sí, també hi havia anat, i tant que hi havia anat a l'escola, sí, perquè hi feien els pastorets també, el tiet Ramon hi feia els pastorets també a l'escola dominical. Feien el círcul, però a l'escola dominical també feien els pastorets. I ben maco que era allà. Allà a la plaça era molt maco, un teatre petitó, però maco, maco. I cinema i altres coses també hi feien? Sí, sí, cinema no en feien gaire. Feien més teatre. Teatre sí que en feien allà. Se'n recorda quan va començar la guerra? Com se'n va assabentar que havia començat la guerra i com ho van viure? Sí, que l'any 36, que van dir, esclatat la guerra, i esclatat tothom va sortir al carrer, i d'això la ràdio deies que havia esclatat la guerra, i sí, sí, va haver esclatat la guerra, i mira, i llavors una part va ser roja, l'altra va ser nacional, i nosaltres vam ser la part roja. I mira, la part roja, a tots els que eren de les dretes, el tiet Ramon va haver d'estar més de 4 mesos a dalt, a les golfes, que teníem unes golfes, com és ara això, que hi ha una trapa que no es veia, i tiraves allò amunt i llavors pujaves a les golfes i tornaves d'allò i no es veia que d'això. I la mama li portava el menjar 3 cops al dia i es va estar allà perquè, com que era de les dretes, deia, aviam si l'agafaran, però no. Es va poder escapar, però em van matar molts, eh? En un dia em va matar 19. I va matar els fills del veterinari, pobrets, que encara no tenien 18 anys. I aquella dona va dir, no us gridaré mai més. I se'n van anar com de sí que van poder perquè no ho podia oblidar. Què havien fet aquella? Perquè eren fejusistes. No havien fet res, pobra canalla. No, mira, eren fejusistes. Doncs fejusistes matem els a tots. I els van portar a Sant Martí Sescurs i em van matar 19. I llavors uns que es deien de Can Basseig del carrer Sant Bartomeu també,
que un es havia casat feia poder 3 mesos, pobre noi. I mira, també el van matar. Vostè coneixia aquesta gent? Sí, i tant, si es coneixia. Mm. És que abans aquest poble, ja us ho diré, nois, es coneixíem a tothom. Com que, esclar, la meitat eren família, i l'altra meitat veïns i tot això, no. Es coneixíem, era petit el poble. I tant coneixien els que mataven com els que eren morts? Sí, sí. Sí, sí, es coneixíem tant els que mataven com els que morien. Mm. Però és que s'ha de tenir un cor molt d'allò per matar una persona que la coneixes, eh? De tota la vida. I ha de ser una persona molt criminal, eh? Ai, no sé. I clar, com, això com es vivia? No ho sé, però jo... Però dir que tens amb una persona, jo, 4 bufetades, bueno. Però matar-lo? Mm. Matar-lo no, eh? No, matar-lo no s'explica, això de matar-lo no. És que una cosa que no es pot perdonar, matar. Sí. Que la gent que formava part del comitè n'hi hagi conegut. Sí, sí, menys... bueno, i aquest en Pallarols, que era, diguéssim, el president del comitè, aquest havia vingut, es veu que va venir de València, i va venir aquí i es va posar per fer de recader al poble. I quan va venir d'això es va fer jefe del comitè, era el jefe. Ja t'ho vaig explicar, el que demanava per enterrar la iaia. Imagina la iaia Dolores, pobra, que es va morir, si l'any 38 es va morir, el febrer de l'any 38. Doncs va dir com van ser el cementiri, va anar aquest en Pallarols i va dir aquestes sou fills d'aquesta dona? Sí, doncs heu de pagar mig milió cada una, si no, no la podeu enterrar en l'Inxo. Amb l'avi Bonifaci no li va deixar enterrar. I una vegada la meva filla, la Concepció, em va dir, mama, com és que, perquè tenim una cosa, que els morts que són enterrats a l'Ínxol, diu, hi ha l'avi Bonifaci, hi ha el nen, el meu germanet, Josep, que tenia 3 anys, diu, hi ha la iaia, Concepció, l'avi Jaume, diu, i la iaia Dolores on és? No vam saber mai. Perquè va dir, no l'enterra mort. Si mai dius, on hem enterrat aquesta dona... Home, és que mataven per res abans. Jo dic, mira, 2 que es barallin, que estiguin molt d'allò, i un mata l'altre, encara just i paciència. Però matar així a sang freda, no, eh? Això no té perdó, eh? Mm-hmm. Per mi no, eh? Aquest d'en Pallarols, què se'n va fer? Aquest d'en Pallarols, què se'n va fer? Doncs es veu que en comptes d'anar-se'n cap a la frontera, com marxaven tots, cap a França, se'n va anar cap avall i se'n va anar a d'allò, al seu país... d'allò a València, i es va fer jefe de la flange. Sí, sí. I un dia un d'aquests que havia mort amb aquests 19, que era el de l'estanc de Can Roma, la viu d'aquella va anar amb una colla allò. Abans és que la gent no anaven pels puestos, havia pensat ningú el coneixerà aquí. Però van començar a anar d'excursions i es veu que hi va anar i el va conèixer. Va dir, tu ets en Pallarols, eh? Jefe de la flange. Diu, tu vas matant a 19 en un dia, diu, junt amb aquells el meu home. Diu, no pararé fins que et mataran a tu. I va dir, ha, ha, ha. Clar, la gent, com que era jefe de la flange, no d'això. Però va anar a Madrid, eh? Es veu que tenia alguna influència a Madrid. I el Sissi el van matar, el van portar a Montjuïc i el van matar a Montjuïc. I el va anar a veure, eh? Quina sang freda aquella dona, eh? Va anar a veure com el mataven perquè, diu, vull convèncer-me que l'han mort. I encara diu que va anar allà i va fer així, a veure si era mort o no. I se'n recorda quan passaven per les cases a buscar les imatges dels sants? A buscar... Imatges de sants per cremar-les i això? Ah, sí, i tant que sí, que me'n recordo que tot arreu les imatges, els quadres i tot això, i tot. Però fins quan van treure allò de l'església que ho van cremar, tot ho van cremar allà al firal, i tant que sí. T'ho vaig explicar, que la cendra les va comprar l'avi Plàcid, que el temps que vam fer recades i en ells i coses d'aquelles cendres de l'hort, que va quedar, com que d'allò, doncs de l'hort, va fer unes planxes que feia ell. Ja. I aquí els hi va comprar les cendres, amb la gent del comitè. Va comprar en el comitè, Mira, es veu que tot es comprava i es venia abans. Ara també per això, eh? Mm-hmm. Però vull dir que això no, eh? Ai, senyor. I el seu pare, durant la guerra, va estar treballant? Sí, sí, va treballar sempre, sí, sí. I van col·lectivitzar l'empresa on era? Sí, sí. I la meva mare també treballava a Can Blanc,
que ara ja no hi ha res, tampoc. I doncs també va treballar sempre. I com va haver passat la gata, Can Blanc, encara es van refer. Van tornar d'allò i van anar tot el... Va dir, diu, si voleu venir, diu, heu de fregar màquines i netejar i això, llavors tornem a engegar l'empresa. I la meva mare hi va anar, tots els treballadors, i van anar a Can Blanc. I van tornar a posar les màquines a punt per tornar a engegar l'empresa. Tornant a la guerra, se'n recorda d'un menjador col·lectiu que hi havia per la canalla? Sí, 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 un menjador que teníem, que anàvem a menjar per la guerra i tant. Sí, sí, sí. I on era? Ben bé, ens donaven un menjar bastant bo, farinetes, era el que abundava més. Sí. Va passar gana durant la guerra? No, no, perquè de farinetes no em van faltar. Gana no, eh? Ara no vaig poder menjar res de gaire bo, eh? Perquè no hi havia gaire res de bo. Però com que la meva mare criava conills i pollastres, doncs pollastre i conill en vam tenir sempre. I farinetes. Mm. Però no he menjat mai més, eh? I se'n recorda de quan un grup de dones va fer fora la gent del comitè? El comitè llavors van dir que no podia ser. Es veu que llavors el van treure i van posar Ajuntament. Ajuntament democràtic, que en deia. Però ja pots comptar que era allò. Però hi van posar Ajuntament perquè els del comitè no podien anar. No. I llavors un que va ser concejal de l'Ajuntament va ser el Tiet Peret. El Tiet Peret era d'això de ser, va ser, em sembla, de... No, no era, sé, era el que era comunista. Sí. Mm-hmm. Sí. I va canviar molt? Home, esclar, l'Ajuntament ja era una altra cosa. L'Ajuntament ja era molt diferent. Estava aquí a Camparrella, l'Ajuntament. Ja era una altra cosa. El comitè no, el comitè era allà al carrer Balmes, allà en una torre d'aquelles. I llavors no, l'Ajuntament el van posar aquí a Camparrella, que ja era una altra... Era molt diferent, ja no. I se'n recorda de quan venien refugiats de guerra aquí a Torelló? Sí, sí, venien, sí, tant que van venir. Sí, sí, anaven marxant i molts van venir aquí, sí, sí. Hi ha soldats, van venir soldats, també. Internacionals. Anaven enrere d'allò. I nosaltres a casa, a les Pollancredes, en vam tenir dos de soldats. Sí, sí. Molt de temps van ser els soldats? No, potser 3 setmanes o un mes van estar aquí. Llavors ja van anar marxant, ja anaven marxant. És que deien que tothom hauria de marxar a França, eh? Deien que tothom hauria de marxar. Però no, eh? No vam pas marxar nosaltres. Recorda la retirada com sí, va anar. Sí, sí. Tothom... Jo tenia una meva amiga, que el seu pare també era de la FAI, i també va marxar a França. Sí, sí. I mira, molta gent va marxar a França, però nosaltres ens vam quedar. I aquesta gent no els ha tornat a veure mai més? No, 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 no. O els últims dies de la retirada van dir, diu, ja són a Vic, ja són d'allò. I van dir, ara tiraran, com que van posar el pont aquell de Can Pujades i van ficar uns explosius. I va venir el tiet Jaume i va dir, diu, veniu cap a casa, que ells estaven al costat de Can Cònsol. Diu, que em fareu patir aquí. Diu, veniu cap allà, perquè tiraran. Però no, no. I tot plegat, recordo que hi havia la tia Lluïsa i el tiet Trini, que el tiet Trini va fundar l'Orquestra Canigó, junt amb el meu cosí, pobret, ja t'ho vaig explicar, que va matar la guerra, que encara no tenia 18 anys, allà al Delta de l'Ebre. Doncs tot plegat vam sentir, viva en Franco, viva en Franco, arriba a Espanya. I vam dir, res, ja han entrat al Nacional, va ser visto i no visto. I no, eh? No van fer res, van tirar 4 tiros i d'allò, però no, no, no. No em recordo pas que fessin cap disbrat de res ni de res. I el poble com va reaccionar? No, no, el poble, tothom els hi va estar bé, ja va estar. I llavors van dir que els de l'Ajuntament, que d'allò, i es van presentar els de l'Ajuntament i amb una por, perquè el tiet tenia una por i d'allò. I no, no, van dir, doncs seguireu sent de l'Ajuntament fins que hi hagin eleccions o que hi posin un altre o d'allò. I sí, sí, van ser de l'Ajuntament. No, no, ja et dic. I el seu pare, per ser d'esquerra i sindicalista, i el seu oncle, per ser comunista, no els hi van dir res? No,
No, ni l'un ni l'altre els van fer res, no. Es van haver de presentar a l'Ajuntament. Vam estar de sort. Es van haver de presentar a l'Ajuntament. Sí. No. No, no, no. Bueno, és que també, com que el meu pare, que treballava en Can Torreta, doncs l'avi Fortià, ja va dir, ui, aquest el coneixo de tota la vida, si ha entrat aquí que tenia 15 anys d'allò, diu, els van avalar molt. I en el tiet Peret també treballava d'encarregat a Can Terrés i també el senyor de Can Terrés també li va dir, aquest el coneixo de tota la vida, havia treballat el seu pare, perquè l'avi Bonifaci havia treballat d'encarregat a Can Terrés. El conèixer tot el vi, els van avalar i abastar. No, no els van. No va passar res. Però havies de tenir un padrí o altre. Sí. Perquè si no tenies padrí... Si no tenies padrins, poder llavors sí que hagués passat, eh? Perquè no, però que no s'estaven gaire de romansos, eh? Però no, mira, tenim padrins, no va passar res. Com va anar, una miqueta, els dies després de l'arribada als nacionals, la tornada a la normalitat? Sí, mira, després del 39, resulta que llavors van dir, bueno, ara els diners que són fets d'aquest any i aquest altre són dolents. Van ser dolents. I com s'ho van fer? Sí, mira, encara que els tinguéssim la caixa d'oros, diu, sí, encara que els tingueu la caixa d'oros, aquesta sèrie i aquesta altra, tots són dolents. I llavors van dir, doncs, què anem de fer? I la caixa no hi va pas voler saber res, la caixa d'oros va dir, ja us els tornarem. I els van tornar, i llavors els van posar a la banca Sobirà, que era el carrer del pont, els van portar allà, i van dir, diu, encara podem darem alguna cosa. No m'han pas donat pas res. Esclar, no hi havia or, l'or se'l van emportar a Moscú, diu. I si no hi ha or al Banc d'Espanya, allò és un paper, com un paper de diari igual. Un paper d'aquests d'anar a comprar, com això dels euros, si no hi ha una cosa que l'avala, penso jo que no. El paper, per si amb ell mateix, no és res, no és res. Ha de ser una cosa que l'avali. I vostè, després d'anar un temps més a l'escola, quan deixa d'anar a l'escola i comença a treballar? Expliqui'm una miqueta la seva primera feina i això. Llavors vaig anar a treballar i llavors encara al vespre anava a cosir. Vaig a casa d'allà a la plaça, hi havia unes dones solteres, que una es deia Mercè i l'altra es deia Maria, que es deien les Quatreles, que eren parentes del que era el d'allò de la caixa de pensions, com els deien en d'allò. En Prat. Sí, eren parents. Es deien Prat, però els deien les Quatreles. I doncs vaig anar a cosir allà molts anys, al vespre. I m'agradava molt d'anar a cosir i disfrutava molt, eh? I eren unes dones molt ben enrunades i només havia de baixar l'escala i entrava allà, doncs. Anava un parell d'hores cada vespre a cosir allà i mira, feia la roba i això, mira. I la feina? Imagineu si treballava. Tot el dia a Can Plàcido, plegava 6:45 i encara a les 9 m'anava a cosir fins a 11:15. I expliqui'm una miqueta a Can Plàcido com era la feina, què feien, quin sí, horari feien. Sí, Can Plàcido, l'avi Plàcido feia una cosa que era de, que en diuen allò, aquell metall vermellós, metall vermellós, i llavors hi posava una placa d'or. Per això que deia, com un bany d'or aquí i un bany aquí. I a dintre era d'allò vermellós. I llavors fèiem arracades, moltes arracades, anells, arracades i anells. Però el que fèiem més arracades, en fèiem d'arracades. Moltes, eh? Moltes. I de tots models i penjolls i molt maques. I la seva feina exactament en què consistia? Més fèiem això i prou. No, la seva, exactament. Vostè quina, què feia? Feia anar una màquina? Jo soldava. Soldava això, diguéssim, de l'arracada, eh? Això d'aquí amb aquí, això d'aquí dalt. Soldava, jo soldava. I quin horari feia? Era la meva feina, soldadora. Quin horari feia, se'n recorda? Sí, i anàvem al dematí de 8:00 a 1:00. I a la tarda hi anàvem de 2:00 a 6:00. Mm-hmm. Fèiem aquest horari. I llavors ens van dir, bueno, diu, el dissabte també anàvem a la tarda. I llavors van dir, bueno, diu, llavors ja van treure el dissabte. El dissabte ja només hi anàvem 4 hores i a la tarda ja no hi anàvem.
Ja va ser un gran invent, això, de 3 o 4 hores. I els diners que guanyava els portava a casa, els donava a casa? O... Sí, sí, no, la mama. A casa tots, quan arribàvem, tothom. Hasta el meu home, el cel sigui, em fa per Fernando també, quan arribava, pam. Tota la mama. La mama era franquista. però ja et dic, era franquista, però jo, la veritat, la meva mare m'anava i m'anava molt bé. No hauria pas anat tan bé el meu pare, no. No. I enmig de tot això va venir l'aiguat. Va venir l'aiguat, sí, l'any 40. Sí, sí, la nit del 17 al 18 d'octubre va venir l'aiguat. Expliqui'm una miqueta com el va viure vostè. Ai, molt malament, molt malament. Sort que érem a Cal Tier Ramon, mira. I quan era poder allà a les 2 de la nit, van trucar el Tier Ramon, com que era el campaner. Ramon, Ramon, heu d'obrir l'església, que hi han d'entrar la gent, que hi ha un d'allò, diu, fins al carrer de Sant Miquel hi ha aigua. I el Tier Ramon va baixar, va entrar a l'església i va entrar tot de gent i tot d'allò. I el meu pare volia anar tant sí com no a casa, i el Tier Ramon, no, fins que es faci clar, fins que es faci clar. Quan es va fer clar, va anar, però a mi no m'hi van pas deixar anar, però va anar ell i la meva mare i el Tier Ramon, i van anar, i tot xafat. Tot. Tot xafat. Per això dic. I allà es vam quedar... I llavors vam anar a casa la meva padrina, que tenia més puestos, perquè a dalt les golfes hi tenien un parell d'habitacions que no les feien servir. I vam anar allà. I llavors el senyor Joan de Camp Pujol va dir, de les golfes també les tinc a la plaça. Diu, us farem un pis. I ens van fer un pis. Va dir, per passar uns quant temps, sí, uns quant temps. Allà m'hi vaig casar i va néixer la meva Concepció. I allà vam estar fins que vam poder fer la casa allà on visc. Allà al Puig de Gutseig, que visc ara. No sé, imagina't, si me vaig estar anys allà. I la seva casa antiga com va quedar? La casa antiga va quedar tot xafat. Només va quedar un trosset d'una galeria que teníem, que hi havia la màquina de cosir. I encara la tinc. La màquina de cosir va quedar molt molla, molt d'allò, però encara la tinc, és un record, eh? Sí, sí, i va bé, eh? I la meva filla... N'hi vaig comprar un i va dir, no va pas tan bé la meva com la seva. Imagina't, vam passar l'aigat. I va recuperar alguna més o va recuperar més coses? No, vam recuperar res, tot se'n va anar i gavall, tot se'n va anar i gavall, tot. Vam haver de fer foc nou. I els hi van donar alguna indemnització, alguna ajuda? Vam tenir res de res. Dic, els hi van donar alguna indemnització, els hi van donar alguna ajuda? Van dir, diu, he d'anar, diu, els que ha passat l'aigat al Cirviano. Vam anar al Cirviano i al meu pare els hi van donar 15 pessetes, em sembla que eren 15 pessetes, i una manta de cotó. Això que diu que l'Eisenhower, que era el president dels Estats Units en aquella època, diu que com va saber que havia passat això a Espanya, perquè, esclar, van dir, Espanya ha passat una catàstrofe, hi ha hagut una inundació, és el que passa, és com que es diu. I es veu que va dir, pobre, miri, per d'allò, diu que el que va donar haguéssim pogut fer una casa per cada un. Tot va anar. I quan van fer les cases noves, barates, no els hi van donar la casa? Sí, però llavors ho van fer més tard, això de les cases. Van fer les cases barates, però el meu pare no hi va voler anar, veus? Això que ens en donaven una, allà al carrer de la Diputació, i no. Va dir que no, allà no. I encara dalt les golfes tinc una fotografia que va marcar el meu pare... De com va passar la gana. Vosaltres creieu que tinc de tenir una fotografia de com va marcar. Ah, també en tinc una, de no sé quin any és, que dels treballadors de Camp Pujol, que va venir aquell ministre d'en Franco, que no me recordo quin ministre va venir, aquí a Torelló, i van fer un dinar a Camp Bosch, a Font de Bosch, tots junts. I també aquesta fotografia també la tinc a dalt, penjada a dalt. Avui en tinc de fotografies i coses penjades dalt a les golfes. Pots comptar? No hi vaig mai a treure pols, ni vaig... Ja hi deu ser tot fet un asco. En acabat de la guerra va passar gana? No. No, perquè el meu pare va anar de seguit a treballar. La meva mare també treballava. I doncs no. Gana no, eh? Em recorda el racionament i aquestes coses? Sí, va amb la cartilla de racionament. Una cosa que donaven uns tiquets i anàvem a buscar oli... anàvem a buscar el pa i... Sí, al principi vam anar amb la cartilla de racionament, bé. Sí, sí, no, mira. Acabat la guerra ja tothom es va anar...
aposentar. Vam quedar sense ni cinc, això sí, però poder treballar, mira, vam anar fent. I el tema de l'estraperlo i això? Sí, coneixo. També n'hi havia, sí, d'estraperlo n'hi havia, sí, canviar coses. Feien, la gent ho feien. Sí, sí. Ai, bueno, què? Expliqui'm una miqueta com era un... Han acabat de la guerra, un... l'oci, el divertiment que feia un diumenge, anava a ballar... Sí, a la cooperativa feien ball, però jo no m'havia agradat mai el ball, no havia pas anat mai al ball, no. En canvi, em vaig posar a festejar i em vaig casar amb un de ben ballador. Però mira, és que havia... una vegada vaig anar a ballar a la cooperativa, era per la fira de Sant Andreu, feien ball, i vaig conèixer el meu home, que havia de ser, es veu que havia de ser així. I ens vam conèixer al ball, imagina't, jo no hi anava mai, un dia que hi vaig anar, encara vaig conèixer allà, al ball. Sí, sí, mira, havia de ser. Com les coses han de ser, noi? I ballar sardanes i altres coses. Ah, sardanes sí, ens agradava molt. Anàvem sempre a ballar sardanes molt, eh? Molt, molt. I què més feien un dia de festa? Què més feien un dia de festa? Sí, poca cosa més. També anava al cinema, acabat sí, de la guerra. Sí, i tant, i tant. I als anys 40 que feien aquelles pel·lícules d'en Robert Taylor, que era tan guapo, en Robert Taylor. Ai, que era guapo aquell noi. No n'he trobat mai més cap ni el meu home. Era tan guapo com aquell. I el nodo? El nodo, sempre. Sí. A l'alcance de tots els espanyols. I tant. Era molt maco per això el nodo. T'entraves de tot el que passava. Ai, o sí, m'agradava molt. I va formar part de les Filles de Maria o d'alguna associació així? No, jo no. Acabat? No. I va haver de fer l'auxili social o alguna cosa d'aquestes? No, res. Jo no he format mai part de res d'això. Molt bé. No. I quan es va acabar la guerra aquí, va començar la guerra d'Europa. Se n'era conscient que hi havia guerra a Europa i així? Sí, la Segona Guerra Mundial. Segons van dir que l'havia començat en Hitler, no sé. I la gent en parlava pel carrer o havies de vigilar? Ho deien. En Hitler, que va tenir la barra de venir a Barcelona o a Madrid, no sé on va anar, a veure en Franco, i això diu, ara ha fet una guerra. Diu, com que no pot veure els jueus, diu, ara diu, mata tots els jueus. I sabeu per què va matar els jueus en Hitler? Ho sabeu vosaltres? No. Doncs jo sí. Doncs mira, en Hitler, resulta que quan tenia 20 anys, es va enamorar d'una noia jueva que en tenia 18. I que era rossa d'ulls blaus, molt maca. I aquella noia no va voler. Va dir que no, que s'estimava més un altre noi. Ah, sí? Diu, doncs ara que pugui matar tots els jueus. I una revenja. I diu que si en Hitler hagués pogut casar amb aquella noia que li hagués dit que sí, hagués estat un respectable pare de família, hagués estat un pare carregat de fills, no s'hauria preocupat més. I això en té la culpa aquella noia, eh? Però això, es parlava obertament de la guerra a Europa o...? No gaire, perquè a la meva mare no li agradaven gaire això de guerres i això no. Però a la feina, amb els amics... Sí, esclar que se'n parlava i també s'esplenyien molt, pobra gent, perquè havíem sortit d'una nosaltres, eh? Mm. És molt trist, eh? Tot xafat i tot d'allò i llavors veure recuperar-ho tot. És molt trist, una guerra, mare meva. Mm. Jo no els puc veure, les guerres. Haurien d'arreglar així de bomba, eh? Tot. I recorda haver escoltat la ràdio un cop de la guerra, la BBC o Ràdio Pirineu? Sí. Jo el meu pare escoltava una ràdio que no sé què neien, que era de França, que... una ràdio clandestina. I sí, ja pots comptar. Però ho feia d'amagat. D'amagat perquè no se n'interessi la gent. I el seu pare es va continuar veient amb els seus amics de sempre o va haver de vigilar? No, van continuar igual, no. No hi va pas haver molt d'allò en aquest poble, no. Jo pensava que hi hauria hagut més desgràcies, però no. Se'n recorda del referèndum que va fer en Franco sobre la llei? Ah, sí? Que, a veure si volíem el príncep Joan Carles, a veure si volia que ell fos això, que fos el rei. Sí, sí. Ja t'ho vaig dir, jo, que vaig votar. Va anar a votar. I tant, que vaig anar a votar. I vaig sempre jo a votar. Però voto què em sembla, eh? I què va votar? Agua. Com que feien restriccions d'aigua, només es donaven aigua 2 hores al dia. Home, i sense aigua no es pot viure.
I diu que vam ser 7 d'aquest poble que vam botar agua. I no sé qui són els altres 6. Si mai ho sabeu, digueu-m'ho. Si sóc viva encara us aniré a saludar. I era la primera vegada que vostè anava a botar? La primera vegada que vaig anar a botar, vaig botar agua. I d'allò. I van dir, diu, quan vam fer allò, van dir, tants vots de sí, tants vots de no, tants vots nuls i tants vots que han votat agua. 7 vots van votar agua. Això dit d'allò. I se'n recorda una miqueta de la campanya que vam fer abans d'aquest referèndum? D'anar a votar? Sí. Sí, esclar, i tant, que tothom anés a votar, que Franco havia de deixar successor, que sense successor hi podria tornar a haver una altra catacumba, una altra guerra, una altra... Que sí, que havia de deixar successor, que havia de deixar successor. Ui, sí, i tothom. Podien fer sí o no, però jo no, jo agua. Expliqui'm l'anècdota aquella de mossèn Duran. Que resulta que abans feien, per Corpus, feien 8 dies després de Corpus, feien lluminaires, feien casats, solters, i feien lluminaires. I resulta que els solters van dir, diu, llogarem una orquestra, farem d'allò. I hi havia mossèn Duran aquí de capellà, i diu, i tocaran la Santa Espina. I van anar al Pelut a tocar la Santa Espina. I es veu que el van agafar, pobre home, perquè havia deixat tocar la Santa Espina. Ara digue'm. I què li van fer? També vull dir que feien cada cosa, els uns i els altres, eh? Jo vull dir que tots n'han fet, els uns i els altres, tots n'han fet. Jo no soc partidari, jo ja us ho dic, eh? Que us he dit del partit que era jo? No. Doncs ara us ho dic. Pau, tranquil·litat i guanyar-se la vida. Que era el partit de la meva iaia Dolors. I ho seré sempre, mentre visqui. Què us sembla aquest partit? Voleu afegir-vos-hi? I a mossèn Duran què li van fer? No, el van tancar, però llavors, com que ja va tenir influència del senyor bisbe i tot això, no, res, pobre broma, no. Però li van donar un bon sust. Vull dir que el sust ja el va tenir, eh? Però... Vull dir que no hi ha dret, eh, també. El van tancar els de Falange. Sí, sí, sí. I els de Falange? I total, per... Som i serem gent catalana, això. Trobo que per cantar això, tocar, que encara haguessin cantat, som i serem gent catalana encara, però tocar-ho. I de fet aquests de Falange eren tots d'aquí, tots parlaven català, de sempre... Sí, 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 sí. D'aquí, els del Franja eren d'aquí, tant. Sí, sí, d'aquí, d'aquí. I molts que eren de dels Rojos també es van fer de la Franja, llavors. Vull dir que jo he vist tantes coses... Ja no em sorprèn res. No em sorprèn res.